La Carlota Argelí és jugadora benjamina de tenis taula al Club de Cardedeu i actualment és la segona en el rànquing català. Fa dues setmanes va participar en el Campionat d'Espanya a Valladolid i va arribar a quarts de finals. El proper Campionat de Benjamí de Catalunya es celebrarà el mes de maig. Tant la Carlota Argelí com la seva companya de joc, Anna Arumí, tenen moltes possibilitats d'obtenir un bon resultat en totes les categories, individual, parelles i equips. En David Azcón és el seu entrenador, que mira d'inculcar-los uns valors més enllà de la competició. Una manera de comportar-se aquí és comportar-se fora. No, no pots cridar o no pots fer trampes. O sigui, el fair play és el que busquem. El Club de Tenis Taula de Cardedeu va començar fa tan sols 4 anys amb 20 socis. Actualment han doblat la xifra i ja compten amb 6 equips. A més dels entrenaments del club, han introduït el grup d'ajuda social per gent discapacitada. També incorporen bons resultats competitius en la categoria d'adaptats físicament. Per tant, tot i ser un club jove, ja ha rebut diverses alegries.